La lluna i l'ovella per la nit. Hi havia una vegada una ovella molt gran i grossa que vivia en una granja de Girona amb una família que la cuidava molt. Un dia, quan es va fer de nit, la família se'n va anar a dormir, però la nena petita es va deixar la porta de la granja oberta i l'ovella va sortir del seu estable i se'n va anar a la ciutat. L'ovella estava espantada. Estava sola i no hi havia ningú al carrer. Tothom estava dormint. En un moment donat, l'ovella va mirar al cel i va veure una lluna blanca que tenia forma de plàtan i que semblava que tingués cara de persona. Tenia ulls, nas, boca, orelles i a més, podia parlar. De sobte, la lluna li va dir a l'ovella: «Què et passa? Per què estàs sola?» En escoltar que la lluna li estava parlant, l'ovella es va espantar molt i va començar a córrer fins que va arribar a una altra ciutat. Però quan l'ovella va tornar a mirar al cel, la lluna estava a dalt mirant-la i li va dir: «Espera un moment, no corris, que no et vaig a fer res. Només vull ajudar-te. Vols que siguem amigues?» L'ovella li va dir que sí. Li va explicar què li havia passat. La lluna va riure i li va dir que estigués tranquil·la perquè des del cel ella ho podia veure tot i sabia quin era el camí per tornar a la granja. Caminant, la lluna va acompanyar l'ovella fins a la porta de la granja. I quan la família la va veure, es va posar molt content i van abraçar-la. Ara ja tornarien a tenir llet i llana per poder-se fer roba d'abric. Des d'aquell dia, cada nit l'ovella mirava al cel i li donava gràcies a la seva amiga lluna per haver-la ajudat a tornar amb la seva família. Conte explicat, conte acabat. El que no ho volia creure, que ho vagi a veure.